A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast. Hola a tots i a totes i benvinguts de nou a Delirium. Jo sóc el Magí i m'acompanyen... El Robert. I el Marc. Bé, ja ho veieu, avui aquest quart programa no tenim convidat, però aprofitarem també per fer un format diferent. Com ja sabeu que a vegades ens agrada fer, no? Avui parlarem de coses més de la cosa quotidiana, algunes xorrades nostres, podem dir, així que si voleu explicar una mica què farem avui. No només nostres. Tothom s'ho pregunta, el que passa és que nosaltres som els únics que... Que parlem d'això. Jo crec que m'he adonat últimament, l'altre dia estava a classe i em va desaparèixer la cartera. Hòstia. I la vaig haver de trobar amb un rastrejador de mòbil i vaig pensar quants cops m'ha passat. I és que ho vaig estar comptant i m'ha passat com 4 cops d'haver d'anar a buscar la cartera a llocs. Perquè li tens això d'AlertTag, sí, no? Sí, per lo d'AlertTag. Això és pro, ja. I vaig pensar, que guapo estaria fer un podcast parlant de quan perdem coses, no? Això és quan tu ets conscient de que perds coses, ja optes a aquestes mesures, no? No, però van de locos, eh? Home, sí, és increïble. Home, és que és aquesta la seva funció, no? Quan estàs a casa i no trobes la cartera, queden 5 minuts perquè marxi el bus, la poses a pita... I la trobes... Pita la cartera, això ja és una tecnologia, això ho expliques fa un munt d'anys i ja. No et creu, eh? I el mòbil no el tens? El mòbil no, perquè no et serveix de res. Bueno, clar, perquè si el mòbil ja tens... Ah, bueno, clar, però ho fas d'un altre dispositiu. No, clar, el meu ull ja ho porta sol. Els iPhones tenen, bueno, i el teu també, el buscar, que des d'un altre dispositiu, doncs, sona. Sí. I els AirPods, també ho tens o no? Els AirPods, en teoria, sonen, fan pip-pip-pip-pip, ja, però sona superfluix i... Sí, no tan amplis, no? Si estàs a la mateixa habitació, potser sí. Vale, doncs, us pregunto en general, sou molt de perdre coses? Què, vols que responguis? Jo sí. Jo, personalment, em declaro una persona que perd moltes coses. Una persona perdedora. Sí, sóc un perdedor. Jo... Una mica com els de l'Atleti, eh? Però... Hòstia, i com els del teu equip que portes aquí. Sí, eh? Jo sóc no molt de perdre però trobar. O sigui, no de pèrdues importants, sinó de deixar-me les claus, deixar-me la cartera, deixar-me... Jo sóc molt així. En canvi, de perdre coses... Els bolis i coses així que... Home... Això no és perdre. La nostra classe això no és perdre, és... No, és robar. Karma, no? Sí. De fet, volen. Jo crec que hi ha gent que perd expressament el seu boli per robar un de nou i un que estigui millor que el seu. Sí, hi ha gent que té devoció per això. Potser sí, eh? Tu, Marc, ets de perdre coses? Jo et veig una mica que no ho acceptes, eh? No has sortit de l'armari de perdre coses. No. A veure, què consideres que perds moltes coses? Home, jo què sé... Cada dia perds alguna cosa, no? No ho sé, però Marc, jo... En una setmana. Explicar d'haver... Tenim un convidat, l'heu vist? A on? A veure, tenim un convidat, ara s'ha amagat, eh? Si torna a passar us l'ensenyo. Vale. Marc, jo te puc explicar històries de, per exemple, perdre un mòbil a Vilaseca i que el trobés la jefa de mon germà a l'Avinguda Roma. O, sí, t'ho prometo. O històries de perdre la cartera al bus i haver-la d'anar a buscar a casa d'una senyora perquè m'ho deia l'AirTag. Això m'ho vas explicar. O sigui, que tinc cada història d'haver perdut coses. Però i per què el tenia aquella senyora? Perquè presumptament, el seu marit era del mateix barri que jo, o sigui, treballava al mateix barri que jo i li volia preguntar al seu jefe si em coneixia. Però si tu no treballes. No, sí, del barri. En plan, si em coneixia del barri. Ah. No ho sé. Jo vaig haver-la d'anar a buscar a casa seva. Potser va posar una excusa, el primer que li va venir el cap. Jo sóc molt de perdre el mòbil, però el mateix dia... Home, és que si no... Mira, jo aquest mòbil recordo ja... Així heavy, que s'emmarca com el cor... Bueno, el cor. Hòstia, que dramàtic, que vas perdre... M'estic passant. M'he equivocat d'adjectiu. Saps la típica tablet que et regalen quan tens 8 anys? Sí. Sí.
doncs, que tu estàs tot el dia així i que un dia la vaig perdre. I quan jo era ja més gran, de fet no fa tant, fa un any o dos potser, vale, em vaig enterar, bueno, vaig obrir un armari de casa i la vaig veure. Que era una tablet que havies perdut feia quan? Jo, no, potser tenia 8 anys jo. Hòstia. I la cosa és que jo li vaig preguntar a mon pare i em va dir, sí, és que com la usaves demasiado, te la quité. I jo em pensava... Hòstia. Jo em pensava això, precisament. I ara potser ell veurà això i dirà, no... No, la torna a amagar, una altra torna, sí. Jo tinc una teoria, crec que la tablet és un invent del consumisme, crec que la tablet no serveix per res. Jo ho estava pensant ara i és com que els pares encara no volen, òbviament, amb 8 anys, donar-te ja el prestigi de tenir mòbil i, per tant, el que fan és... Te donen un mòbil encara més gran. Te comencis a adaptar i tal, però és molt diferent, perquè la tablet... Sí, però la tablet... Jugues i veus vídeos i tal. La tablet és algo molt innecessari. És que ho estava pensant i dic... Sí, és que és per tenir tots amb 8 anys. Sí. 8 anys. Tots tablets, però és que no serveix... Te serveix un ordinador o te serveix un mòbil? Per una tablet, per què? Està al mig. Hi ha gent que pren apunts amb la tablet. És com de pro, tenir tablet, prendre apunts amb la tablet. I utilitzar-la com un ordinador és com de pro. En canvi, utilitzar-la de mòbil és com una persona que no està bé de... No està bé de cap. Amb la tablet gegant aquí. Així amb la tablet pel carrer. Hola, home! Jo m'imagino que treu una tablet així per la cara. Jo tinc una pregunta i és que jo, quan perdo algú de molt de valor, digue-li un mòbil, AirPods, coses així... Jo passo per diferents fases, vale? I serien semblants a les fases del dol, semblant la distància, però, per exemple, perdo els AirPods i primer la negació. No, no els he perdut. Han d'estar per aquí. No els he perdut. Després passo a la ira. Que me començo a enfadar perquè no pot ser, me'ls han robat, me'ls han pres... I després, més endavant, passo per la depressió. Aquell moment en què estàs trist perquè sap que els has perdut els AirPods, saps? I te comences a ratllar i dius, no pot ser, els meus AirPods. Penses en els primers moments quan... És un problema, el dels AirPods. Comences a recordar els AirPods, a veure si venen. Hosti, és que estàs... Podries parlar dels auriculars o podries també parlar d'una ruptura. Sí, sí, són sí. Les sí. Mateixes és que és això. O de la mort d'algun... Una ruptura o quan et declares i et diuen que no. I finalment ja tens... Rieu, Mira, Finalment ja tens l'acceptació que dius, bueno... Igual havia de passar a perdre els AirPods. Però quin objecte així últimament recordes que ja no ha tornat? La cartera la vas perdre, després la vas recuperar, però quin objecte dius, el vaig perdre i ningú sap on està? Te diria els AirPods, però fa poc els vaig trobar després de 6 mesos, un any. Hòstia. Perquè me'ls vaig emportar d'un viatge amb uns pares i jo pensava que me'ls havia deixat allí. I jo super... Vaig passar les mateixes fases, vaig estar 3 mesos dient que no, que havien d'estar per aquí buscant-los i al final ja ho vaig acceptar. I me ve ma mare un dia pel matí, jo hasta somiava amb els AirPods i tot. Me va venir ma mare pel matí i me va dir, mira el que he trobat, i eren els AirPods. I tu? I on els va trobar? Sí. A les maletes. O sigui, amb un neceser de les maletes. Bueno. Quina història, no? Era una mica obvi també, no? El què? És que de vegades, quan perds algú, com que no busques a les coses més òbvies. Bueno, no sé jo si vaig buscar, però és que estava en un neceser. I per què uns AirPods? Clar. No sé. Això t'hauríem de preguntar tu o algú relacionat. No, jo tampoc ho sabia. Jo recordo fa poc, és una anècdota, és que no sóc ni jo el protagonista, no? Que a casa meva, no sé si teniu valtros, això de que teniu com un termòmetre interior i exterior, i a través d'un aparell electrònic, si se suposa mig modern, no? Teniu la temperatura de dins, la temperatura de fora i tal. Sí. Llavors, un dia va desaparèixer la temperatura de fora. O sigui, la de casa, el termòmetre seguia allí, però la de fora era un termòmetre que teníem al balcó, va desaparèixer. No hi havia temperatura. El va robar un pájaro. Va ser un dia de molt de vent, a part, o sigui, un dia molt ventós, que la Tarragona últimament tela, no? I va desaparèixer la sospitós, ell. L'aparato aquell. I llavors, uns dies després, seguíem sense trobar-ho i el balcó tampoc és tan gran, o sigui, el balcó, no sé si sabeu com és, però no és tan gran com per perdre-hi allí un aparato que, no sé, potser no tenia les mesures d'aquest mòbil, però tal. I uns dies més tard va tornar-se activa i marcava la temperatura, i marcava una temperatura de Tarragona, o sigui, no estava tampoc a Madrid. Però a casa meva és una broma, una conya que tenim, va passar fa uns mesos o així, que mai hem trobat l'aparell aquest de temperatura, però segueix marcant-la. I ningú sap on està. Imagines que el veus al bar de baix penjat, un termòmetre curiosament semblant al teu. Sí, potser l'han robat, eh? Sí, qui? De fet, de robar... És que és el de menys, o sigui, és un termòmetre qualsevol. Què preferiu, que us robin un objecte o
o perdre un objecte? Jo crec... Home, hòstia. Però és que és molt diferent, perquè tu si perds te sents un fracassat. Te sents culpable tu mateix. Sí. Però si te'l roben, suposo que és robada, dame tu mòbil. També, jo crec que encara t'hagués amb més remordiment de dir, podria haver actuat, podria haver fet una clau de judo al senyor aquell. Sí. Però... Bueno, són dues formes, no? Perquè si ho perds tu, t'emprenyes amb tu mateix i estàs allò furiós, però en canvi si t'ho roben... També t'emprenyes amb tu mateix. Estàs furiós, però amb una altra persona, saps? Bueno, és... tu què prefereixes, Marc? Jo crec que... O que se't trenqui l'objecte, eh? Què és pitjor, perdre'l o que se't trenqui? Jo crec que és pitjor perdre'l, perquè si es trenca, tu dius... Encara no, ha sigut culpa meva. Bueno... Ha sigut la vida que ha deixat de funcionar. Ah. O igual, vull dir, l'objecte. Igual anaves amb el mòbil a classe per fer-te el xulo sense funda, sense protector i sense res. Un dia d'aquests fent el tonto se't cau. O fent així, agafant-lo i fent pa. Se't cau i se't trenca. Sí. La gent aquesta que fa el B-Real, primer fa la foto i després el tira cap a dalt i la gràcia és, això ho fa una companya de la nostra classe. Vols que diguem el nom? Sí, això home, de fer el B-Real, l'Anna. L'Anna a vegades fa el B-Real i fa el selfie, Salvador. Tira el mòbil cap a dalt i llavors, clar, allò capta l'altre moment i el B-Real pues, surt per una part, ella així amb el selfie i després l'altra des de la perspectiva com si ens poséssim allà dalt. Està guapo. Vaya genis del màrqueting, tio. Sí. Però potser surt malament i... Bueno, quina doncs ho repeteixen, no? Sí. És la gràcia del B-Real, no? Que es pot repetir. Sí. Que, a veure... També us dic, estem parlant d'objectes, però... us heu perdut? Alguna vegada així, heavy? A veure, ens hem perdut en quin sentit? En sentit no, reflexiu no. De... Em sento bueno, perdut, no sé... No sé qui sóc... Ja ho parlarem d'un altre podcast. Hòstia. Convidem a un filòleg i... Un filòleg? A un perduòleg, bueno. Que es perdi sovint. mira, tenim aquí el convidat, us el volia ensenyar. Un saludo, Àlex, un saludo, records. M'ha dit que vindria avui. S'ha entrat que tenia un podcast i passaré un moment a saludar. Molt bé, no? Ja l'escoltaràs, no em facis el lleig. Ha sortit a la càmera, no t'ho esperaves. M'ho ha dit al matí. Que leyenda. Això. Aquest també s'ha perdut. S'ha perdut per aquí. Sí. Hem tardat 4 podcasts a que vingués algú aquí a fer-nos el tonto i a saludar. Bueno, és igual. Seguim. Això, us heu perdut? És a dir, algun espai? Quin és l'espai més raro que us heu perdut? A veure, jo tampoc m'he perdut tant, però jo recordo un cop bastant heavy, perquè era petit, amb la que teníem com a cangur i ma germana, que pues, era més gran, però tampoc tan gran com per fer-se responsable de mi encara, perquè potser si jo tenia 3 ella en tenia 9, i llavors anàvem amb la cangur, i crec que va ser a l'Eroski. Jo mai he sabut si va ser l'Eroski o el Corte Inglés, perquè no me n'en recordo, i potser si dic Eroski és el Corte Inglés, però va ser un d'aquests dos llocs. I no sé, en sec vaig desaparèixer, no sé, i elles me buscaven, no sé què, un dia d'estiu, i crec que vaig aparèixer al cap d'un rato, perquè una senyora, m'havia agafat una senyora gran, una senyora velleta, però m'havia agafat de bones, o sigui, tampoc... Ah, vale. No va fer res amb mi, que jo sàpiga, gràcies a Déu, i no, simplement això, que... Ay, que lo he encontrado, era així, una senyora vella en castellà, lo he encontrado, el chico estaba no sé qué, muy agobiado, y bueno, es va acabar allí. ¿Y qué? ¿Cómo estabas tú? No me'n recordo de res, tenia potser 3 o 4 anys, però sempre me recorden això, que vaig estar amb una senyora gran que pues, me va veure per allí perdut, a un nen de superpetit, i home, ja va fer bé, no? Jo no recordo haver-me perdut mai. No, mai, ni al supermercat. El supermercat és la típica, eh? Jo, és que jo parlava d'un altre punt, però... Però jo, el supermercat, quan me perdia, era com que me desorientava i feia així, pa, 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 i ja anava a buscar uns pas i en menys d'un minut els trobava. Si no t'has perdut mai, si... No. Mira, jo ara, quan estaves explicant això... Què, tu també? Molt, mira, ja sé on me vaig perdre. Altafulla, aquest estiu... Jo també em vaig perdre. Aquest estiu... Sí, com? Perquè tenia uns amics que estaven en una casa, altres estàvem en aquella casa, i em vaig quedar sense bateria, i clar, jo anava al bus amb un nudo de bateria, i els meus grans amics els hi vaig dir que em passessin a buscar. Ah, sí? Però vas venir amb tren o vas venir amb cotxe? Vaig venir en bus, me vaig quedar a quasi un quilòmetre de la casa, i vaig demanar, porfa, que algú vingui a buscar-me. I va venir algú? Quasi, menys la Clàudia. Ningú. Si no arriba a ser perquè m'ha quedat un 1, no hagués trobat a la Clàudia. I m'hagués quedat allí bueno, tirat clar, perquè no tenia diners ni per tornar. Això t'anava a dir, dic, no haguessis trobat tampoc la casa. Ara mateix no, no caic amb això. Home, sí, quan va ser, però no amb allò. Quina casa? El juny, tio. Ah, la casa que vam... Sí, que vau llogar. Altafulla. Sí, I tu et vas perdre allí?
com... Va venir una tarda, la tarda del sí. segon dia o així. Sí, però vas perdre? Hosti, doncs jo... Perquè, clar, ah, no sabia on era. Sembla, ja, sí, jo m'assembla que no estava allà. I va venir la Clàudia. Jo va estava venir la Clàudia a buscar-me. Hòstia. Perquè però estava a vendre venir, per cul. Jo és que m'assembla que estava al supermercat i tothom no es... No, tu estaves jo a estava. La casa, sí, sí. Tothom estava molt que còmode vaig, i ningú volia passar-me. Jo ja no era ni conscient d'això, eh? No, mal. No, jo t'ho juro, no sabia. Vale, ara la meva. Ara tots, tio. La meva és una mica surrealista. Per què? No, no va ser fa tant. Potser fa... Jo no sé si anava a tercer d'ESO. Vale. La cosa és que jo havia quedat amb uns amics i amb uns pares, també. I no sé per què vam anar a veure castells. No sé per què, diu, bueno, vale, vale. Hi havia castells a la plaça de la Font i vam anar allí. I quan va passar un bon rato, he de dir que un rato després havíem quedat per anar al restaurant a dinar. Clar, jo estava al davant i tots els altres estaven al darrere. Mm. I resulta que aquests van marxar, tots, mons pares, van marxar no sé a on. I clar, jo estava casualment molt interessat pels castells. Això? Què ha dit, tercer d'ESO? A tercer d'ESO. 15 anys, por ahí. Sí, em vaig dir, on estan? I clar, la meva primera reacció... Hi ha un 3 de 9, més igual on siguin. La meva primera reacció va ser... Vaig al restaurant, que suposo que estaran allí. Però no anaves amb el mòbil a sobre, o què? No, amb la taula. Sí, sí. Hòstia, ara no ho sé. Amb l'ordinador. Bueno, no sé, si... no ho vaig trucar. No sé per què no ho vaig trucar. Potser no el tenies. I bàsicament, doncs, vaig anar al restaurant i no hi eren. I vaig dir, bueno, doncs esperaré. I quan... Explica rient, tio. Arriba ma mare dient on estaves, no sé què. És que, i em diu textualment... Quants anys tens? Sembla que tinguis 8 anys. Em va fotre la bronca, eh? O sigui, va fer ràbia, no? No estava contenta de veure'm. En vez d'alegrar-se. No, home, és que en aquell moment els castells em van col·lapsar enduir, el cap. Estaves molt concentrat mirant castells. L'hem fet. I quin és l'objecte? Això no sé si ho hem dit. Quin és l'objecte que si desaparegués per algun motiu o altre, us el roben, esperem que no, o simplement el perdeu, el que ho tornaríeu a comprar 100%. Alguna mica més de valor, clar, o si desapareix un boli, bueno, jo... relativament viable com per tornar a comprar un altre. Jo suposo que uns auriculars inalàmbrics. Uns auriculars inalàmbrics? Igual sí o sí, no cal que siguin AirPods. Ja, igual quins siguin, ja. Però els necessitaries. Si te'ls borren de la vida, no. Tu uns... Home, no, jo t'entenc, eh? Jo, a mi els auriculars inalàmbrics m'agrada molt. Perquè està guapo. Sí. Tu? Jo m'assembla que el mòbil. Home, clar, m'he deixat el mòbil. Ja, però és que jo ho he pensat i no sé què et sabria dir-te més, eh? És la bàsica, no sé, sí, els auriculars. Sí. Està més ben pensada, però no ho sé. Bueno, ho deixem la nevera. Aquí. Sí, ho podríem deixar aquí. Has de dir l'hora, però m'has de preguntar l'hora. Que... Termòmetre no te'l compraries un altre cop. Sí, potser sí. Mon pare, que està més preocupat ell que jo, però... Era molt car el termòmetre? No, és que ja us ho he dit, no era només pel fet del que pogués costar, perquè no deixava de ser un termòmetre que devia ser una merda de termòmetre. Però és anecdòtic que segueix marcant la temperatura i fa mesos que va desaparèixer. I és el que deies tu, potser apareix d'aquí 5 anys a... No sé, al pis de tercer... Saps? A una altra planta o a un altre edifici, no sé. Vale, doncs... fins aquí les nostres... Les anècdotes, les nostres visites, perquè hem tingut una acompanyant. Sí. Ha passat coses surrealistes avui, no? Sí, una mica. Quina hora és, Magí? Bé, doncs són les 6:49 i esperem que us hagi agradat. Adeu! Al meu costat. Has escoltat un capítol de Podcast City. La plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast.